Des de l'Ajuntament d'Alcoi es du a terme un pla d'oci per a persones en exclusió social. Des de la Regidoria de Polítiques Inclusives es va detectar que una de les principals conseqüències de la situació d'exclusió social és l'aïllament social, la falta d'oci actiu i la dificultat d'accés als recursos culturals i esportius del municipi d'Alcoi, situació acrescuda en la situació sanitària. Per això, des d'aquesta regidoria, de manera transversal entre l'equip tècnic de diversos programes, s'ha treballat per a crear i plantejar un pla d'oci. Per a l'elaboració d'aquest pla, l'equip tècnic no ha treballat sol, sinó que ha comptat amb la col·laboració dels tècnics de diverses regidories, com són Participació Ciutadana, Turisme, Esports i Medi Ambient, entre altres. El treball transversal entre les diverses regidories ha facilitat tindre una visió completa de tots els recursos que ofereix el municipi d'Alcoi i poder plantejar totes les activitats que conformen el pla, així com enfortir les relacions entre un equip interdisciplinari per a treballar i col·laborar amb la finalitat de millorar la situació de les persones que viuen a la ciutat d'Alcoi. Entre les activitats dutes a terme en el pla d'oci al primer semestre de l'any es troben A l'ombra dels xiprers, una visita teatralitzada al cementeri d'Alcoi. El taller Com gestionar l'alimentació en els xiquets, o la ruta Alcoi en temps de guerra i un altre taller Menjar real i sostenible. Per a la segona part de l'any queden pendents de realitzar una ruta per la Via Verda, una visita al Muboma, una ruta d'Alcoi modernista i una visita al complex esportiu municipal Eduard de la Torre, entre altres. Per a totes les activitats que requereixen comptar amb personal específic o especialitzat, s'ha col·laborat amb empreses d'Alcoi que han vist com la seva activitat laboral es veia minvada per la situació de la Covid-19, per la qual cosa aquest pla també aporta el seu granet d'arena a secundar i facilitar la recuperació d'empreses alcoianes de sectors com el turístic o el de la nutrició, entre altres.